Molt bon dia a tothom. Avui un cim que de fet és el segon de 4 cims que farem amb una ruta que és per al camí ral que segueix tot un engerra des de pràcticament el nord de Matadepera. És excepcional aquesta serra de l'Obac. Aquí tenim a davant el Paller de tot l'any, és un altre dels cims que hem fet, és una preciositat, és un monòlit aquí mig d'aquest camí ral. Just a davant hi tenim impressionant, no es veu tan bé amb el vídeo com a la realitat, amb Montserrat. Més endavant també hi ha tot el terme de Sant Salvador de les Espases, que ja havíem fet també amb un altre dels nostres cims, tota aquesta serra. Aquí a tramuntana hi tenim Castellsapera, que és el tercer dels destins amb aquesta ruta que estem fent. És el cim de la Roca Salvatge, 777 metres, no és cap cim que pertanyi a cap dels reptes que seguim habitualment, però igual que el Paller de tot l'any l'hem volgut fer per aquesta meravella, que realment val la pena fer-lo. La Roca Salvatge.